No penso acceptar el teu dèficit. No. Ni que sigui del 0,7. No. La meva resposta a Madrid la resumeixo amb aquest dit. No penso acceptar el teu dèficit. S'ha acabat el retallar, jo no sóc un convergent. Si tu no em dones pasta trobaré finançament. Faré un verd camí al Parlament. Si no em pagues el fla crearé la meva hisenda i m'hauràs de pidolar perquè aquí manarà el menda. Només pensar-hi em posa tan calent. Jo et dic, escolta, què diu el nou govern. No penso acceptar el teu dèficit. No. Ni que sigui del 0,7. No. I si em vols amenaçar mentre per aquí em surt per allà, no penso acceptar el teu dèficit. Ja no ens fas por. Millorats, rodalies puntuals. Aquí tot canviarà quan aprovi el pressupost. Serà com un bufet tot inclòs. Ah, sí? I amb qui el pactaràs? El tocalla vell xeruc que els pactaré amb la CUP. Si vols algun consell per veure com te'n surts, pregunta a Barcelona en CUP.